El govern els ha convocat avui per la mesa d'empleats públics, la mesa més gran de Catalunya de treballadors públics, per informar-nos de les mesures que ens vol aplicar en el pressupost de 2014. Ja ens han avançat de que volen más de lo mismo, volen tornar a repetir el que ja ens han estat aplicant aquests últims anys i, evidentment, nosaltres defensarem tot el contrari. El que s'ha aplicat ja es tenia que aplicar, fins i tot amb excés. El que s'està intentant acomplir, segons el senyor Mascolell, és el pla econòmic i financer que havia acordat amb el senyor Montoro. Aquest pla econòmic financer havia tres columnes, 2012, 2013, 2014, amb la mateixa quantia, un estalvi de 728 milions d'euros. Aquest estalvi s'ha fet el 2012, el 2013, i ara el govern afronta el pressupost de 2014 amb 10.000 treballadors menys a la Generalitat. Aquests 10.000 treballadors menys de la Generalitat suposen ni més ni menys que 320 milions d'euros d'estalvi. És a dir, que el govern hauria de restar en aquesta quantitat que li obliga a Madrid, 700 i pico milions, 320 milions. Curiosament, aquesta quantitat és l'equivalent a la paga extra, que vol tornar a retallar. Per tant, des de la UGT entenem que aquest any 2014 no és necessari la retallada de la paga extra, perquè ja està deduïda amb aquesta lamentable pèrdua de llocs de treball. 10.000 llocs de treball en el 2012 i 2013. Portem més propostes en relació a el que és la retallada retributiva de l'equivalent a paga extra. Nosaltres replicarem que són números que no pertoquen, que el senyor Mascolell s'està convertint en més Montoro que el senyor Montoro i que ja no toca, ja pot afrontar a quadrar pressupostos amb el que ha fet. En relació a altres mesures que afecten a personal interí, teníem a inici de pla d'ocupació l'any 2000, fa dos anys, ara farà dos anys, teníem un grup de 7.000 funcionaris interins retallats en un 15% d'horari i de retribucions. Ens sospitem que ara mateix ens plantejaran la pròrroga sine die d'aquesta mesura. Entenem que no és possible, que atenta un principi de seguretat jurídica. El propi Consell de Garanties Estatutàries així ho dictaminava. No entendríem una pròrroga d'aquesta situació totalment excepcional. Nosaltres també creiem que aquesta mesura, durant aquests dos anys, havent-hi hagut una pèrdua de més de 600 treballadors interins d'aquest col·lectiu afectat, l'estalvi està superat amb escreix per tal de que a 31 de març de 2014 aquest grup de funcionaris interins, més de 6.000, insisteixo, tornin a tenir la jornada completa i les retribucions completes. Si comptem des de la primera retallada del govern Zapatero, podríem parlar d'un 30%, un 30% de pèrdua de poder adquisitiu. Aquesta és una altra mesura que també avui defensarem. Recentment, fa escassament un mes, el Parlament aprovava una resolució amb el suport dels grups parlamentaris de Convergència i d'Esquerra en relació al manteniment, a establir els mecanismes necessaris pel manteniment del poder adquisitiu dels treballadors públics de Catalunya durant l'any 2014. Nosaltres defensarem aquesta mesura. Sabem que en aquest moment l'índex que s'utilitza, l'IPC, està amb un interanual d'un 0,5. Serien 22 milions d'euros. Nosaltres creiem que aquests 22 milions d'euros es poden treure traient a l'administració VIP una petita part dels privilegis que tenen. Concretament, nosaltres presentarem una proposta que suposa un estalvi en privilegis de l'administració VIP de 50 milions d'euros. Topall salarial de 5.000 euros, eliminació de personal polític eventual, etcètera, etcètera, etcètera. Mesures que ja hem anat presentant nosaltres. Amb aquests 50 milions d'euros es podria complir el que ordena el Parlament, sobradament, i fins i tot es podria crear un fons d'acció social per ajudar les situacions més difícils dels treballadors públics a Catalunya.